són notificadors de diferents organismes de l'Estat, com poden ser jutjats, ajuntaments, i de més organismes així. I sembla que la direcció aquesta que tenim de Correus actualment d'això s'està oblidant. No sé si s'està oblidant o no vol prestar aquest servei. I la vol convertir en una empresa purament de paqueteria, deixant a banda el servei postal universal que hem de prestar. Això en què esdevé? Esdevé en un mal servei que prestem a la ciutadania, amb retards en citacions de jutjats, amb multes, amb coses que són molt importants per la ciutadania i no només la paqueteria. És el que estava dient, que Correus vol que ens convertim en una empresa com pot ser MRV o Amazon, per dir alguna cosa. Nosaltres fa uns 4 anys vam començar a denunciar tot això, el desmantellament del servei públic d'aquesta empresa. I fa uns 4 anys o així a la policia de Tarragona vam decidir començar a passar l'acció sindical i vam fer una vaga aquí només a Reus, que va tenir com una participació molt bona del 60-70% de la plantilla. I ara, com deia el company Jorge abans, al principi, el Nadal, aquest cap d'any, coincidint amb la campanya de Black Friday i de tota la campanya de paqueteria que té Correus, que com és volum de feina allà, van començar també a fer 5 dies de vaga, que va fer un seguiment una miqueta així, no molt uniform, al principi va tenir un bon seguiment i després va ser una miqueta més fluix, però el que volem dir és que nosaltres estem disposats i no pararem fins a aconseguir totes les reivindicacions que nosaltres tenim. I aquestes reivindicacions són 3, sobretot. Revertir les retallades que està fent per part de l'empresa, que les retallades es poden veure en la falta de personal que tenim i un augment de la càrrega de feina, la incorporació dels laborals que estem a Correus a l'EBET, que és l'Estatut Bàsic de l'Empleat Públic, i que s'equiparen una miqueta als funcionaris que tenim encara a l'empresa. I en el marc de la negociació del quart conveni, que ara s'ha de signar, suposo que serà cap a cap d'any o principi de l'any que ve, una clàusula de revisió salarial, perquè nosaltres som una empresa pública a la que els treballadors estem cobrant pràcticament el salari mínim interprofessional, una miqueta més, però molt poc més. I això no pot ser, és una vergonya. I no sé què més explicar. Si voleu fer alguna pregunta després quan acabem o així, per mi ja està bé.